Bé, ara ja fa uns mesos que vaig deixar la República Txeca per encetar una nova etapa professional a Salou. L'alcalde Granados em diu ben i lo dejo todo. Però estic encantadíssim de poder compaginar-ho amb el reporterisme que em brinden les golfes. Sortir al carrer, fer preguntes punyents, treure la golfa que porto dins. Bueno, que porto dins i sempre he portat fora. Treure-la a passejar. Molts m'han criticat, però jo he creat tendència, eh? He estat un referent d'aquesta ciutat. El meu lema sempre ha sigut la diferència és la nostra identitat. Al final m'he col·locat a Salou. Per pasta, nois, com tothom. A veure, la pela és la pela, i por dinero baila el perro. I jo ja tinc una edat que també doncs, vull una mica de bona vida, de relax. Ojo, això no vol dir que estigui acabat, ni molt menys. Però com Viñuales no va comptar amb mi, entre el plantell d'assessors, ara, Rubén, posa el calderón podent-me tenir a mi, ja et val. Tot i que ara ho entenc tot. Tarragona està sense un puto duro. La setmana passada, l'alcalde Viñuales, Vigo para los amigos, sobretot pels de barri, va haver de sortir a plorar dient que l'Ajuntament està en fallida, tot per poder justificar un increment d'impostos i mesures poc ben rebudes per la ciutat i per l'oposició. En lloc de retallar en despesa, com deia la Sandra Ramos en l'anterior mandat. Això el que ha de fer, senyor Ricomà, és, en lloc de pujar els impostos, retallar en despesa. Bueno, i els d'Esquerra, que s'ho facin mirar, que també estan fent tot allò que criticaven de la Ramos. Jo tinc tants i tants secrets i documents i vídeos de polítics del territori amagats. Oi, si se sapiguessin. Però això ara no toca. Ara és un moment clau per veure els amiguismes i suports amb l'oposició. Alguns estan salivant per tocar xitxa, per tocar poder. Per exemple, el Cendra juga bones cartes. La de temps que porta llepant-li el cul a Viñuales per entrar al govern. Xec, xec. En canvi, Viñuales diu sentir-se defraudat amb la Martorell. Com una moto es va posar a l'entrevista que li va fer a l'OZ Radio Ciutat. Si el Partit Popular és un partit política barata, de dir no hem de pujar la fiscalitat quan saben perfectament que no hi ha altra solució i que tot ho confien a que altres grups diguin que sí per ells quedar, com que són els únics que han dit que no, a una cosa que saben que és necessària, això té un nom. És deslleialtat. Mira que fa anys que conec la Maria Mercè i ara retorna i perdrà oportunitats. Però clar, la Tacones va a son de Feijolito i l'atenció del govern espanyol, que veurem com acaba. De moment, manifestacions preventives i cartells tan originals com aquest. Com em posaria a conèixer el director de màrqueting del Partit Popular? En tot cas, els socialistes ara han de mossegar-se la llengua per caure al parany de tot allò que criticaven del govern anterior. Si Rucumà ja va ofegar la ciutadania en pujant impostos, Vigo els acabarà d'escanyar. Ara ja ha començat el famós pam a pam. I han començat per Pa Riu Clar, que són dos carrers. Pues això, un pim-pam. En fi, amb tant terrabastall, content estic d'estar a Salou i entenc que Viñuales no comptés amb mi. I és que jo tinc molt de caché, ca.